Nosaltres continuem i els vull donar una dada. Ara parlàvem, no, de la importància dels reptes globals emmarcats en el món local i de la importància també de fer-ho conjuntament a nivell institucional entre polítiques públiques per aconseguir aquest camí d'èxit que volem aconseguir amb aquest horitzó 32. Però els vull donar una dada. Saben que el 68% de la població mundial viurà a les ciutats l'any 2050? El 68%. És un tant per cent altíssim. I així ho reflecteixen les últimes dades dels estudis de la ONU. Per tant, és un fenomen que hem d'abordar. És el present més immediat. Les metròpolis aviat es convertiran en el tipus d'assentament urbà amb major població del món. Per tant, en aquesta primera intervenció vull convidar aquí a l'escenari l'Oriol Estela. Ell és coordinador general de l'Associació del Pla Estratègic Metropolità de Barcelona. És el nostre primer convidat i amb qui volem tractar la importància d'aquest important fenomen que ja tenim aquí. Ell ens parlarà sobre com anar d'una estratègia metropolitana a tenir la metròpoli com a estratègia. Oriol, molt bon dia. Endavant, benvingut. T'escoltem. Moltíssimes gràcies. Molt bon dia, moltes gràcies. I moltíssimes gràcies, bueno, és un honor estar aquí, en aquest tros d'escenari, davant de tanta gent, en aquesta magnífica ciutat, en aquestes magnífiques terres del Camp de Tarragona. I sí, jo vinc de Barcelona, vinc de la regió metropolitana, que li diem. Soc el coordinador general del Pla Estratègic Metropolità de Barcelona i porto 25 anys treballant en l'àmbit del desenvolupament econòmic local i en tot aquest temps he tingut l'oportunitat i la possibilitat també de treballar amb molts professionals del desenvolupament local d'aquestes terres també, i per tant doncs les conec prou bé. Bé, jo la introducció, jo crec que per aquesta jornada, que també és intensa, amb molts continguts, i jo crec que molt perfectament enfocada a que tothom entengui per què és necessària la planificació estratègica i com la planificació estratègica, que moltes vegades la veiem com una cosa, no?, molt etèria i molt poc concreta, acaba necessàriament aterrant en els territoris i transformant-los, no? I avui en dia estem amb una necessitat, diguem, de transformació, de fer front a moltes transicions, no?, que tenim pendents. I creiem, i òbviament jo ho he de defensar així també, doncs, que la planificació estratègica és una eina vàlida. Però el que us volia explicar aquí, el que us vull explicar en aquesta estona que m'heu cedit per poder-vos parlar, és això, no? Com una cosa és tenir una estratègia, diguem, per un territori, en aquest cas a mi em correspon una estratègia en un territori metropolità, però crec que aquí és rellevant explicar també com la visió metropolitana, la metropolitanització, diguem, és en si mateixa una estratègia imprescindible en els entorns urbans avui en dia. Aquesta dada, no, que s'ha donat del 68% de la població del món, no, en ciutats, a mi moltes vegades, bueno, és una xifra que es posa des de fa molts anys sobre la taula, no, més de la meitat del món, no, de la població mundial viu en ciutats, i jo sempre dic que és una dada que no sé si ens ha d'alegrar o preocupar, no, perquè això significa que hi ha una altra part del món que va quedant despoblada i desarticulada, no? I precisament jo el que defenso és que aquesta visió metropolitana el que ha de permetre és articular millor el territori. Bé, molt ràpidament, perquè tampoc és l'objecte d'aquesta sessió, però perquè entengueu d'on vinc, val? El Pla Estratègic Metropolità de Barcelona és una associació amb entitats públiques i privades, val? Aquestes són les entitats fundadores, com veureu hi ha administracions públiques, però també hi ha patronals, sindicats, operadors de les grans infraestructures. Bé, totes aquestes institucions es van reunir des de l'any 1988, val? Per pensar el futur de la ciutat de Barcelona. Al principi, diguem, en aquells anys de la ciutat de Barcelona, amb motiu de la celebració dels Jocs Olímpics, doncs corresponia pensar, o en aquell moment l'alcalde Maragall, que era el que estava al càrrec de la ciutat de Barcelona, doncs va pensar que s'havia de pensar el futur després dels Jocs Olímpics, no? Amb l'horitzó en aquell moment de l'any 2000. I va pensar que la millor manera de fer-ho era en col·laboració amb el sector privat i, diguem, amb altres actors importants del territori metropolità. Bé, l'any 2000 ja es va fer el salt de la ciutat
el que avui coneixem com a àrea metropolitana, i avui en dia doncs, el Pla Estratègic Metropolità és aquesta associació que té, diguem, aquests membres com a fundadors en el seu Consell Rector, però que tenim més de 300 organitzacions en, el nostre Consell General, i ara que estem fent el procés del nou Pla Estratègic Metropolità, doncs, tenim un mapa d'actors implicats doncs, que arriba pràcticament a les 500 organitzacions de tot el territori, de tot tipus, de tota mida i de tot sector. No? Amb aquesta idea no, d'avançar plegats no, amb totes les institucions i amb el màxim nombre d'actors possibles implicats. Aquesta és una mica línia del temps, perquè veieu a la part de baix hi ha hagut 5 plans estratègics fins ara, 3 de ciutat i 2 metropolitans. Ara estem treballant en el 6è, que serà el tercer metropolità, i el primer amb la visió posada amb el que en diem regió metropolitana, que ara us explicaré. I a dalt una mica la trajectòria aquesta de l'associació en si mateix, que ara també, un cop tinguem aprovat aquest nou pla estratègic, segurament haurem d'entrar en un període de repensar-la no, i de refundar-la. Però insisteixo, no és el tema. El tema quin és? El tema és que aquesta planificació estratègica, no, amb aquesta participació d'actors i amb aquesta implicació de les principals institucions que tenen la capacitat de generar projectes tractors en el territori, clar, la planificació estratègica, com s'ha dit, marca no, una visió, marca unes fites, marca un model, com si voleu dir, de ciutat, de territori, un horitzó cap al qual avançar. No? I en els successius plans estratègics que s'han realitzat a Barcelona, siguin de ciutat o metropolitans, sempre hi ha hagut alguna cosa, el nucli no, que ha sigut la que ha articulat el conjunt del pla estratègic. No? Com veieu, en els primers plans, clarament era posar la ciutat en el mapa global, aprofitar els Jocs Olímpics no, per posar la ciutat en el mapa. Ara sembla mentida, però fa 30 anys, fa 40 anys, Barcelona no era una ciutat tan coneguda, ni molt menys en el món com ho és avui en dia, i des de Barcelona mateix no es pensava mai, jo crec, que s'arribaria doncs, amb aquests nivells no, de posicionament a nivell internacional, a escala internacional, i el prestigi diem, que encara té, no, que té la ciutat. I això és fruit, diem, entre altres coses, no? d'una estratègia compartida no? i treballada amb els diferents actors. Com veieu, els dos primers plans estratègics estaven molt focalitzats en això. Lògicament, els Jocs Olímpics eren la gran palanca, però després ja comença a treballar-se un altre tipus de model de ciutat, primer pensant en la ciutat del coneixement, no? el pas de la indústria als serveis avançats, després el primer pla estratègic metropolità, òbviament, pensant en la ciutat metropolitana, i després tornem un altre cop a aquesta idea d'atracció, no? de talent, d'innovació, etc. Bé, és una línia molt clara, molt marcada, molt continuada i coherent al llarg del temps d'institucions no? que es plantegen que han de treballar en aquesta línia. I, com diem sempre, bueno, doncs sembla que si es donen les condicions adequades, no només també influeix aquí doncs, el context, no? la sort moltes vegades, o determinades qüestions que poden aparèixer que no necessàriament han d'estar planificades. Però diguem, no hi ha necessàriament correlació, o sigui, hi ha correlació, però no sabem si hi ha el 100% de causalitat, però sí que hi ha. Clarament podem entendre que si hi ha un conjunt d'actors no, que treballen amb una visió, amb un model de manera compartida, col·laborativa, etc., doncs és més fàcil o és més probable que assolim determinats objectius. I avui en dia, doncs, el que deia, Barcelona està en molts rànquings, ens hem d'agafar molta cura això dels rànquings, però bé, al final és una manera de mesurar i de comparar ciutats, doncs al costat de ciutats que són infinitament més grans i més poderoses que Barcelona. I insisteixo, això és una cosa que fa 30-40 anys era impensable. No? Per tant, diguem, primer missatge, no? jo crec que si es donen les condicions, si hi ha aquesta voluntat de treballar conjuntament, etc., sembla doncs, que això funciona. Ara, clar, la planificació estratègica no és només arribar a assolir uns determinats objectius, sinó transformar la realitat d'una determinada manera. No? I si veiem l'altra cara de la moneda d'aquest èxit, no? d'aquest gran èxit de Barcelona, internacional, no? durant aquests anys, veiem també que hi ha això, no? hi ha un revers, que és que aquest model ha resultat ser molt feble, molt vulnerable. No? I aquí tenim una imatge no? que ens mostra com l'índex de Gini, com més a prop de 0 vol dir menors desigualtats, com més a prop de 1 majors desigualtats. Veiem com des dels anys 80 fins als anys 2000 va haver-hi una reducció paulatina de les desigualtats, no? gràcies al progrés econòmic, etc. Però la que va impactar la crisi del 2008-2011, això bueno, va saltar pels aires. No només va saltar pels aires, sinó que en aquests 3-4 anys es va retrocedir 20 anys
amb el progrés que s'havia aconseguit de reducció de les desigualtats. Això és un indicador molt clar de que el model és feble, és vulnerable, no és resilient, com diríem avui en dia. I per tant, doncs, alguna cosa s'havia de canviar o s'ha de canviar en aquest model i en aquesta visió, diguem, estratègica de com volem el futur, en aquest cas de Barcelona i el seu entorn metropolità. Bé, tenim aquí alguna dada més, no?, de més endavant, com tornen a reduir-se les desigualtats, però l'any 2019 encara hi havia un decalatge de 10 anys, o sigui, encara s'havien de recuperar 10 anys respecte al que s'havia aconseguit. Imagineu, amb l'impacte de la crisi de la Covid, no tenim les dades ara encara, però segurament hem tornat a retrocedir. Per tant, està clar que aconseguir l'èxit d'un determinat model, no?, d'una visió d'aconseguir els objectius, moltes vegades el que hem de pensar també és en termes de, en quins costos, no?, o en quins efectes no desitjats o no esperats ens podem trobar. El mateix ha passat a nivell territorial. Aquí tenim això que li diem, la regió metropolitana de Barcelona, i els punts que veieu més foscos són els barris, no?, les zones de menor renda, on hi ha major segregació per renda, que són pràcticament els mateixos de fa 30 o 40 anys. Això vol dir també que a nivell territorial hi ha un conjunt de territoris que no s'han beneficiat tampoc d'aquest èxit o d'aquest progrés o d'aquest desenvolupament que s'havia aconseguit durant molts anys pel conjunt. Per tant, alguna cosa falla, per tant, hem de repensar també quina és la visió, quin és el model que volem per aquest territori. Després ho reprendré, com ho estem plantejant, però el que és important, entenc, no?, per obrir la jornada és això, no?, i per què ens cal una estratègia, dic, sigui metropolitana o no. Jo explico, diguem, des del punt de vista metropolità, perquè a més després explicaré per què la metròpoli ha de ser el cor de l'estratègia, i també perquè això qualsevol pot tenir una estratègia a nivell personal. Jo abans porto 5 anys en el pla estratègic, abans vaig estar 11 anys a la Diputació de Barcelona, i quan vaig entrar a la Diputació de Barcelona el primer que em va tocar fer va ser un pla estratègic per Mura i Talamanca, que en aquell moment sumats no arribaven als 300 habitants. Doncs un pla estratègic per, diguem, dos ajuntaments que treballaven plegats, que tenien voluntat de fer coses conjuntament, de partits polítics diferents, però que volien fixar-se una estratègia compartida cap al futur. Dels 300 habitants, els més de 5 milions que té la regió metropolitana de Barcelona, doncs en aquests anys ha tocat fer un salt important, però la idea és aquesta, no?, que l'estratègia és necessària, sigui que en sigui el territori. Llavors, primer entendre per què li diem estratègica a la planificació, no? Jo diria, la planificació, què és? És un exercici, diguem, de precaució, no?, i d'organització per saber com has d'anar avançant a l'hora de fer determinades coses, no? Puc planificar, no?, la compra, o puc planificar qualsevol cosa, no? Significa, doncs pensar què necessito, mirar quants diners tinc, no?, veure què puc comprar, etcètera, etcètera, no? Diguem, és un exercici de precaució i organització. Clar, a mi la planificació estratègica, el ficar-li aquest cognom, no?, posar-li aquest cognom, sempre dic, això és un exercici d'intel·ligència. Òbviament, quan un treballa en una cosa, doncs també intenta posar-li el suc, no? Un exercici d'intel·ligència per què? Doncs perquè a mi en un moment determinat em van explicar que ser intel·ligent, el Glenn Doman és un psicòleg i pedagog inspirador de models d'ensenyament per criatures, diguem, per la infància, doncs deia, ser intel·ligent és tenir capacitat per analitzar la realitat que et rodeja, ser capaç d'imaginar com ha de ser el futur, i aquí està, diguem, la força de la planificació estratègica i la diferència respecte a qualsevol altre tipus de planificació, és actuar per transformar la realitat en una direcció desitjada. Val? Per tant, hem de ser capaços, això, de pensar la direcció que volem i transformar la realitat en una direcció escollida. Clar, avui en dia, en quina direcció volem transformar la realitat? Cada territori és un món i cada territori tindrà, com deia, no?, ha de tenir la seva possibilitat de definir la seva pròpia estratègia, però és evident que tenim uns marcs generals, no?, i això, el món avança d'una determinada manera, i tenim uns elements, no?, que ens marquen una mica ja cap a on hem d'anar en el conjunt del planeta i cadascuna de les ciutats o cadascun dels territoris, no? Diguem-li objectius de desenvolupament sostenible, diguem-li agendes urbanes, en el cas de les ciutats, etc. No? I això són tota una sèrie de transicions, no?, que tenim pendents i que hem de cometre des d'aquest moment, no? La transició demogràfica, no?,
aquí és el cas més pensat, no? pel territori de la regió metropolitana, però òbviament, diguem, doncs a cada territori hi ha una transició demogràfica, en general aquest envelliment, no? L'increment de la diversitat de la ciutadania, una transició territorial perquè cada cop més tenim la consciència de la necessitat de fer territoris més compactes, no? En aquest cas urbans, amb barreja d'usos, amb centralitats diverses, etc. Transició energètica, la substitució dels combustibles fòssils per fonts renovables, entre d'altres elements d'aquesta transició, etc. No? Hem de fer molts canvis i molts canvis alhora, i ho estem veient ara, no, no és gens fàcil, o sigui, perquè són moltes transicions, són molts canvis, i sobretot perquè hi ha molts defectes creuats entre unes i altres. No és el mateix començar per la transició energètica, diem que per la transició, doncs, no sé, en l'àmbit de la governança o per la transició en l'àmbit econòmic. No? I a més, si fem una, segurament ens afectarà d'alguna manera, no? Negativament, positivament, a una altra. No? Insisteixo, ho estem veient ara amb el cas de la transició energètica junt amb la transició econòmica. No? Bé, doncs la planificació estratègica és això, és com ordenem, no? Aquestes transicions que tenim pendents. O sigui, no n'hi ha prou amb tenir plans sectorials i amb tenir planificades infraestructures, etc., sinó que cal acords estratègics entre els diferents actors per veure com anem gestionant aquestes transicions i quina va primer de quina i com estan vinculades i entendre perfectament, no? Doncs, quins són els efectes col·laterals que pot tenir impulsar determinades transicions, insisteixo, per davant d'unes altres. No? Llavors, l'estratègia és la gestió d'aquestes transicions, sobretot, i els elements que intervenen en la gestió d'aquestes transicions són principis, no? Cada territori, que és el que el fa diferent, no? Ha de tenir els seus propis principis i valors sobre quines bases vol construir aquesta estratègia, a partir d'aquí construir un relat propi, definir prioritats, entendre i mirar de compensar aquests trade-offs, aquestes relacions creuades entre, diguem, les diferents transicions i entendre quins són els efectes que pot això generar i, per tant, actuar en conseqüència. I, per últim, definir quines són les capacitats del territori per fer-hi front. I aquest és l'altre element fonamental també de la planificació estratègica avui en dia. La planificació estratègica avui en dia ha d'estar plantejada per fer el que està, diguem, pensat, no? La planificació estratègica pel que ha de servir. En un territori, és igual, aquí també podem agafar un territori, una empresa, una persona, hi ha un centre d'influència en el que podem fer coses, sobre el que podem intervenir, però hi ha tota una àrea d'incertesa, no? Que en aquest món global en el que vivim, interconnectat cada cop, sembla més gran, no? I es fa més gran, més gran. I si ens deixem portar per les tendències, cada cop es farà més gran i més gran. No? Què és el que busca la planificació estratègica? Busca, no? Recuperar, no? Aquest centre d'influència, aquest àmbit d'influència, el que siguem capaços, no? Nosaltres de determinar això, quin futur volem i com hem de transformar la realitat per arribar a aquest futur. No? Llavors, el fer més gran aquest centre d'influència, avui en dia també tenim un nom, que són les sobiranies. No? Recuperar sobiranies pels territoris. I crec que avui tindrem exemples, no? De sobirania, no? De recuperació de sobirania energètica, de sobirania alimentària, sobirania tecnològica és central avui en dia, sobretot pel que fa referència a les dades, no? La informació que tenim sobre les persones i sobre, diguem, els territoris. Per tant, la planificació estratègica ha de ser un pla també per veure com recuperem sobiranies en el nostre territori per ser nosaltres qui decidim quin futur volem en aquest mar d'incerteses i amb aquestes transicions que tenim pendents. Òbviament, ningú ha dit que això sigui fàcil, eh? I ho sabem molt bé, doncs els que hi treballem, però diem, aquest és l'objecte i aquesta és la finalitat de la planificació estratègica. Ara bé, per què dic? Això és l'estratègia que ha de servir per tothom, però jo crec que la metròpoli, no? La metropolitanització, per les àrees urbanes, òbviament, però ara veureu que també el concepte el manipulo una mica, no? És l'estratègia fonamental avui en dia, perquè els problemes els compartim tots, però la manera de com els afrontem en cada territori, doncs, compta també, no? I per nosaltres, la metròpoli és l'estratègia, per què? Doncs perquè això, l'escala dels reptes ha canviat molt a nivell local.
Evidentment, encara tenim mancances en molts àmbits, i si parlem de l'àmbit no urbà, doncs segurament molt més, no? Però per la majoria de ciutats, tots aquells problemes no fonamentals que hi havia en els anys 70, 80, 90, que era simplement dotar-se dels equipaments bàsics, no? Les escoles, els centres cívics, o fins i tot l'enllumenat o el clavegueram, no? Això, en general, està prou superat. Quins són o quina naturalesa tenen les problemàtiques que afecten els ajuntaments avui en dia, i des de l'Ajuntament de Reus m'ho podreu confirmar. Són coses, la majoria d'elles, que sobrepassen els límits municipals. El canvi climàtic, no? La lluita contra la contaminació, la mobilitat, l'habitatge, tot això desborda els límits municipals. I, per tant, diguem, l'escala dels reptes importa. I l'escala dels reptes ens diu que hem de treballar determinades qüestions des d'aquest àmbit. Moltes vegades em diuen, no, que jo vinc aquí en plan a defensar el tema metropolità, que això va contra l'autonomia local, no? Jo dic que tot el contrari, perquè treballar determinats aspectes des d'una perspectiva metropolitana, primer, és un exercici d'autonomia local, el fet de cedir d'alguna manera aquesta sobirania o aquesta capacitat d'actuació en un àmbit més gran, però sobretot perquè et treu de fer coses amb les que seràs inefectiu des de l'àmbit local i podràs centrar més en aquelles coses, no, d'atenció més personalitzada a la teva ciutadania. Bé, aquest és tot un debat que podríem fer en un altre moment, no? Però l'escala dels reptes és aquesta. Clar, això ens topa amb limitacions administratives. Òbviament, aquí us he posat el mapa de la província de Barcelona, amb tot aquest garbuix, no, d'institucions, de municipis, l'àrea metropolitana, la Diputació, les vegueries, els consells comarcals, etc. Tot això que quan ve gent de fora estem més estona explicant-los el mapa aquest que no explicant-los el que venen que els expliquem, no? Doncs això influeix. I, per tant, també hem d'entendre que la majoria de fenòmens no tenen uns límits determinats, sinó que aquests límits són difusos, de manera que quan parlem d'un entorn metropolità tampoc estem parlant de posar una línia específica en un lloc, perquè això no té cap sentit, perquè si alguna cosa té algun territori urbà metropolità és que és dinàmic i és canviant al llarg del temps en els seus límits. Fixeu-vos, no, en el cas de Barcelona, en aquesta imatge, no, que ens agrada més als geògrafs també, aquestes imatges reals, no, doncs això seria la ciutat de Barcelona. Òbviament és un continu urbà molt clar, no? I molt compacte i molt dens. Això seria el que és l'àrea metropolitana, i aquí tenim un nivell de govern, l'àrea metropolitana de Barcelona com una institució de govern, no? d'elecció indirecta, però de govern d'aquest territori, que continua sent un continu urbà, doncs, molt important i molt compacte, però que ja veiem alguns elements, no, més diferents en el territori. Però si ens anem a la regió metropolitana, que per nosaltres és la ciutat real, aquests 5 milions d'habitants que diàriament baixen de Terrassa, de Sabadell, es mouen entre els Vallesos, els polígons industrials del Vallès i del Baix Llobregat, la gent que ve del Maresme, etcètera, això és la mobilitat, diguem, quotidiana, que fins i tot arriba fins al Baix Penedès, no, en el cas de la regió de Barcelona. Doncs algú ha de pensar, no, que aquests fenòmens de l'habitatge, de la mobilitat, de la contaminació, realment són compartits per aquest territori, no? I en canvi tenim una àrea metropolitana de Barcelona, diguem, per aquest àmbit, però la resta de territoris queden fora. Aquí és on entra, diguem, ara mateix el paper aquest del pla estratègic de pensar en clau de regió metropolitana, com podem fer que aquests territoris que es veuen afectats per decisions que es prenen en la resta, doncs puguin participar també d'aquestes decisions compartides i d'aquesta mirada de futur. Val? Perquè l'element important és aquest, no? Quan estem parlant, com deia, de metròpoli, no estem parlant d'urbanitzar tot el territori, sinó precisament d'entendre que el territori metropolità és un territori absolutament complex, amb les seves característiques, no? I amb els seus espais, amb espais molt diferenciats, que s'han d'interrelacionar de manera adequada, no? Això és una visió des de Barcelona, des de gallecs, una visió que molta gent no té ni entendria mai, no? de Barcelona, o això, òbviament, són les famoses tres xemeneies des de també la serralada de la Marina, o això és una finca, no? On es produeix vi dins del terme municipal de Barcelona, tot i que està al darrere de Collserola, o això és el Vallès, no? Vist també des de Collserola, no? Aquesta complexitat territorial és la que des de l'anàlisi, no, de l'estructuració de metròpolis i la resta del territori, entre altres coses, hauria de permetre evitar, insisteixo, no que les ciutats siguin més grans, més poblades, siguin un forat negre com avui dia
són en molts casos no que ho van xuclant tot, sinó que precisament entendre millor com articular el conjunt del territori per facilitar que la resta del territori doncs això, estigui articulat i tingui oportunitats de futur. No? I després hi ha un altre element molt important, que és aquest de la diversitat dels actors. No? Aquesta foto no es tornarà a produir mai, crec, una cosa semblant. No? Això és el Pasqual Maragall amb tot el Consell Rector del Pla Estratègic en l'any 90, portant el primer Pla Estratègic de Barcelona doncs, a la Zarzuela, no? Amb el rei a lliurar-li. Ja no només per la quantitat de senyors, no? que hi ha amb aquestes fotos i amb la imatge, sinó diguem, perquè avui en dia els actors del territori són molts i molt diversos, no? I en contraposició, no? amb aquesta imatge del primer pla estratègic, 15 persones molt, diguem, homogènies representant de grans institucions, no? amb aquest acte tan institucional, doncs avui en dia, per exemple, només per la mobilitat, no? hi ha una taula amb més de 100 entitats, no? per treballar només els aspectes de mobilitat, no? I això, òbviament, és la manera, no? i més a una escala metropolitana més gran de la de ciutat, doncs de poder abordar els problemes amb la seva complexitat i de poder, diguem, entendre aquests, qui, els guanyadors, els perdedors i com incorporar, diguem, totes les visions amb el que és la planificació. No? I, òbviament, també doncs, totes les reivindicacions que es produeixen a nivell territorial i social, hem de ser capaços d'integrar-les. En el cas de la regió metropolitana tenim l'Associació de Municipis de l'Arc Metropolità, que són les capitals, diguem, d'això que dèiem la segona corona, que ara no li diem així, li diem Arc Metropolità, no? de Mataró, Granollers, Sabadell, Terrassa, Martorell, Vilanova, Vilafranca, etc. Però també tenim la reivindicació de la Vegueria del Penedès, en el nostre cas, del nou pla estratègic està integrada, diguem, també amb el procés Barcelona demà, que és el que estem treballant del nou pla estratègic, o el Vallès, que reclama des de fa temps doncs, tenir algun ens de govern compartit i això, no? perquè ha quedat fora de l'àrea metropolitana de Barcelona. No? Doncs bé, tot això és el que s'ha d'integrar a l'hora de pensar el futur. I bé, ja està. Acabo simplement perquè em toca dir, bueno, estem treballant en un nou pla estratègic de Barcelona, que es diu Barcelona demà, el procés i el pla estratègic es diu Compromís Metropolità 2030. Molt important compromís i no pla estratègic perquè el que hi hagi ha de ser fruit del compromís. Un pla estratègic que hi surti tot no és un pla estratègic, ha de ser un pla estratègic que realment estiguen convençuts no? de que es pot tirar endavant i per tant ha d'haver-hi aquest compromís de totes les institucions i també molt important aquest canvi de focus. No? El focus ja no és el dels 5 plans estratègics anteriors, sinó que el focus està precisament en la reducció de les desigualtats tant socials com territorials. I no només dins del territori de la regió metropolitana, sinó que estem també parlant no? amb la resta del territori. De fet, la setmana vinent tenim unes jornades a Vic, el desembre en tenim unes altres a Girona i estem també en converses de veure de si aquí també parlem no? d'aquesta relació entre territoris per fer-la una relació doncs, més equitativa i més compensada. No? I bé, com us deia, aquest és el mapa, no? és el que seria la regió metropolitana més la Vegueria del Penedès. I amb aquesta feina estem, esperem que el mes de juny de l'any vinent doncs, ho podem presentar, aquest compromís metropolità. I, bueno, i espero també que el Pla Estratègic de Reus doncs, segueixi amb aquesta línia i l'enhorabona per la iniciativa i moltes gràcies a tothom per l'atenció. Moltes gràcies, Oriol. Crec que podem treure conclusions com, per exemple, analitzar, imaginar, transformar, que són claus en aquesta transformació del territori. Gràcies per compartir-ho amb nosaltres i també recordem que hem de tenir molt clar l'escala de reptes. És així? Exacte. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos.